El COAC donarà a conèixer avui els guanyadors dels Premis d'Arquitectura de Girona 2020, que any rere any posen en valor els projectes que s'han realitzat arreu de la província. Per aquesta 23a edició es van presentar 57 obres i el jurat en va triar 22 com a finalistes. Potser és casualitat, potser és tendència, però efectivament aquest any i les darreres edicions hi ha bastant habitatge unifamiliar d'obra nova. Hi ha també bastanta rehabilitació, cosa que ens agrada, i després aquí a Girona, els Premis de Girona, concretament el que són els espais efímers, també hi ha molta concurrència per als coneguts Festival d'Hivernia d'Olot, que es va realitzar recentment, i també pel Temps de Flors de Girona. Una part important d'aquests premis és la difusió dels projectes, que habitualment es feia a través d'una exposició amb totes les obres finalistes. No obstant, enguany la situació sanitària no ho ha permès i des del COAC han hagut de buscar una alternativa. I hem tret els premis al carrer, cosa que també ens agrada moltíssim perquè el difonem molt més entre la ciutadania. I concretament aquí a Girona tenim un tòtem expositiu que ara mateix ensenya els 22 seleccionats, però també en tenim a Olot i en tenim a Figueres, que és en les ciutats on tenim seu la demarcació, i ens han arribat inputs molt positius de la gent que hi para, que ho mira, que es tira fotos. Els guanyadors dels Premis d'Arquitectura 2020 es donaran a conèixer avui a la tarda en un acte de lliurament que es farà de manera telemàtica. L'entrega de premis es podrà seguir en directe per Televisió de Girona o a través de la web oficial dels guardons.